proposem traslladar la celebració de la Fira Ramadera de Sant Lluc i el Mercat Extraordinari de Roba que es feia el dia, es fa fins ara el 18 d'octubre, doncs traslladar-lo al dissabte més proper, el dia 18 d'octubre. Aquest canvi ve motivat per una demanda dels dos col·lectius que organitzen aquests esdeveniments, tant el col·lectiu de ramaders com el col·lectiu de marxants, i en els dos casos ens han demanat que es faci aquest canvi per una doble motivació. La primera, perquè ja l'any passat el patronat del dibuix va decidir traslladar la Fira del Dibuix al cap de setmana i, per tant, la majoria d'actes es van concentrant el dissabte i el diumenge. I la segona raó, en aquest cas que ens ho planteja el col·lectiu de ramaders, és que es vol plantejar un canvi de format també de la Fira Ramadera. Es constata després de diversos anys que s'està convertint o ja en una mostra de bestiar i es vol recuperar aquesta vessant més comercial de la fira. Com que és complicat que sigui comercial amb la venda d'animals, perquè aquest món ha canviat, es proposa convertir-la en un espai més de consum final, on tinguem presència d'animals, però a més que tinguem presència dels productes derivats d'aquests animals. Així doncs, tindrem ovelles, però tindrem els productors amb formatge de la llet d'aquestes ovelles, o tindrem vedells amb els productes d'aquests vedells, o tindrem les gallines amb els productors amb els ous que fan aquestes gallines. Per tant, aquest model requereix evidentment més afluència de gent perquè sigui atractiu i efectiu a nivell comercial, i això també planteja traslladar-ho al cap de setmana. Com a Ajuntament ens plantegem organitzar algun acte cultural, algun acte lúdic el dia de Sant Lluc per recordar i mantenir una certa activitat aquest dia. Esperem doncs, que funcioni i que ens ajudi a potenciar no només aquests dos esdeveniments, sinó que ajudi també a potenciar la resta d'activitats que es fan el dia o el cap de setmana de Sant Lluc. Molt bé, moltes gràcies, senyor Riera. Bé, nosaltres això ho dividim en dues idees bàsiques. Per un cantó, el fet del canvi de dia ens sembla bé, o sigui, per desgràcia, doncs hi ha molta gent que funciona de cara al cap de setmana, per tant funciona així, això ho entenem. Pel que fa a la ubicació, nosaltres ens agradava molt la idea de la Fira de Sant Lluc, que començava des del passeig de Sant Roc i que travessava tot el passeig de Barcelona, entrava pel carrer Sant Rafael i acabava al Carme. Nosaltres entenem que aquest és l'eix que hauria de seguir la fira. I el que ens preocupa molt és el fet de pretendre o plantejar-nos posar animals al final petit, bàsicament, perquè els animals, vull dir, doncs, a part de defecar i pixar, que ja veurem allò qui ho neteja després, perquè el terra realment no és permeable i per tant allà hi haurà una taca que no trobarem ni a tiros. L'altra cosa doncs, és que jo crec que és sotmetre'ls a un estrès considerable en zones que no estan ombrejades o no estan preparades per poder-hi ser per la seva qualitat durant aquell moment. Evidentment, per l'altre cantó sí que està molt bé el fet de plantejar el producte final en relació a l'explotació agrícola i per tant ens sembla correcte, però clar, com que l'espai o el plantejament no l'acabem de veure clar, ens genera aquest dubte. Pel que fa al dia, evidentment, vull dir, nosaltres entenem doncs, que ens hem de cenyir a que això funcioni. La Fira del Dibuix al seu moment ho va fer i creiem que també és el moment que es faci a nivell agrícola, i crec que també és el moment que ens comencem a plantejar coses a nivell agrícola que vagin molt més enllà del dia de Sant Lluc o que vagin més enllà del producte final, sinó començar a plantejar-nos no tant a nivell d'Olot, sinó com a nivell comarcal o a nivell de país, com gestionem tota una part que és fonamental per la gestió del patrimoni, dels boscos i de l'articulació d'aquest país, que nosaltres en formem una part important i que sense aquest paisatge i sense aquesta estructura doncs no podrem tirar endavant. Per tant, no tenim molt clar encara què hem de votar, bàsicament per això, l'ubicació és el que ens planteja un real problema. Molt bé, gràcies, senyor Riera. Senyor Guix. Sí, nosaltres, senyor alcalde, hi posem en contra en aquest punt i ara ho argumentarem, no? Primer, una prèvia que demanem tant al regidor delegat com a l'alcalde que per respecte a aquesta institució i també a la democràcia municipal, si una cosa no està aprovada en el ple, no es posi a la premsa
que ja es canvi la Fira de Sant Lluc, primer ho hem de veure en el ple i després en tot cas ho explicarem a la premsa, perquè els dies de aquesta setmana ha sortit a la premsa doncs, que ja es canviava la Fira de Sant Lluc, que es passava el cap de setmana, etcètera, etcètera. No? Per tant, li demano això com a, sembla que és de dignitat. Després, home, la Fira de Sant Lluc portem 700 anys fent-la aquesta ciutat, eh? Més de 700 anys, per tant, perquè un col·lectiu de persones que venen roba a la Fira presenta una instància mal redactada i a més amb una signatura del representant dels ramaders, jo no sé si això és un argument, hi ha un treball d'aquí, un treball profund d'estudi, de si han de canviar la Fira o no, perquè són 100 anys que la Fira està en aquesta ciutat i per tant doncs, sempre s'ha fet el dia que tocava, que és el 18 d'octubre, i em va saber molt de greu que canviessin la Fira al dibuix i ara a més sí canviem aquesta. Perquè penso que les coses, aquestes, realment aquestes activitats responen a un tarannà, una personalitat de la ciutat, no? I si tot ho fem tots igual, al final doncs, els carrers de la ciutat estaran plens de locals comercials que es diuen igual, tots anirem en xàndal i tots farem al cap de setmana les activitats, no? Per tant, això s'ha greu. Hi ha una dita olotina, molt olotina, que diu tan segur com el fejol a Olot, no sé si la saben aquesta dita, no? I sàpiguen doncs, que el fejol es sembra per la Mare del Carme, que va ser abans d'ahir, no? El dia 16, floreix per la Mare de l'Altura i es recull per Sant Lluc. I per tant aquest producte tan olotí, tan de casa, doncs va molt lligat amb els sants, que realment també són molt importants en aquesta ciutat. Que per cert, l'altre dia vaig anar a la missa del Carme i no hi havia cap representant de l'equip de govern, que em sembla que això no havia passat durant molt, molt de temps. Doncs li demano també doncs, que a la missa del Carme, sí. No ho sabia, perdó. En tot cas, doncs, penso que és també una activitat doncs, important per, com a ciutat, doncs, que també respecti com fem la missa d'altura, etc. Bé, en tot cas, jo en tot cas el que demanaria és un estudi més profund. La idea aquesta d'associar la ramaderia amb el producte acabat és interessant, el que passa que segurament que té dificultats legals perquè no pots exposar el producte acabat al costat del bestiar, per tant s'han de buscar infraestructures separades, etc, etc, i per tant això s'ha de parlar amb els ramaders. M'agradaria també que el regidor tingués una reunió amb els ramaders i en tota la comissió de la Fira per veure com es poden desenvolupar aquest tipus de coses. Per tant, jo demanaria un aplaçament d'aquesta decisió, perquè justament aquest any el 18 d'octubre cau en divendres, que també el divendres ja pràcticament està lligat al cap de setmana, i en tot cas l'any que ve cau dissabte, l'altre diumenge, per tant no ens afectaria en 3 anys el moure la Fira, doncs nosaltres demanaríem com a grup que en tot cas es deixés, que s'estudiés en profunditat, que en tot cas intentem potenciar les fires, en aquest cas el 18 d'octubre, que és el dia que toca, doncs, però amb una promoció més real i més estricta, i perquè la gent vingui realment el dia que de la Fira. Això ens passa amb altres fires, com la Fira d'Espinavella sempre fa el 13 d'octubre, la Fira de Santa Teresa de Ripoll es fa el dia 15 d'octubre, etc. Sempre s'han conservat els dies que toquen perquè ens sembla una cosa important i interessant. Però en tot cas demanaríem això. Votarem en contra de la proposta perquè demanaríem que en tot cas un estudi més en profunditat i que s'ajornés aquesta decisió fins d'aquí 3 anys. Gràcies. Molt bé, senyor Guix, senyor Quintana. Sí, senyor alcalde. Bé, el rei Jaume II fa 704 anys va donar a la ciutat d'Olot el dret reial de poder fer una fira el dia de Sant Lluc i això és un fet molt important per a la ciutat. O sigui, deu ser dels tres fets més importants de la ciutat d'Olot després del davant de Ripoll va donar permís per fer l'assentament i aquest segurament seria el segon més important. Nosaltres ho diem això perquè no és el fet que es canviï la Fira Ramadera i el Mercat Extraordinari amb una altra data em sembla bé, doncs no em sembla malament. Sí que em sembla que això requereix potser un altre formalisme. Estem parlant de fets que ara sembla una cosa petita, canviar d'un dimecres o entre setmana, un cap de setmana, i solament els temps van cap aquí, nosaltres no hi estem gens en contra, però sí que em sembla que potser això a nivell formal requeriria una mica més de comentar-ho abans, de parlar amb tothom i de fer una mica de consens entre tots per veure què fem. És veritat que la Fira de Sant Lluc, més moderna, potser en el sentit, i hem anat evolucionant, i em sembla que els canvis no són dolents, i el fet de fer-ho tot el cap de setmana pot ser positiu, però bueno, aquesta discussió no l'hem tinguda, penso jo, o pensem nosaltres que l'hem tinguda, i també coincidim amb el senyor Guix, que amb la forma aquesta de respectar una miqueta les decisions del ple de l'Ajuntament i no anunciar les coses abans, tot i que segurament no era aquesta la intenció, però és el primer ple, i llavors aquestes coses jo penso que són importants, és veritat que té la majoria, perquè els ciutadans així ho van voler, però em sembla que cuidar aquestes formes sí que
Així que nosaltres pensem que és important, si en el fons l'equip de govern i els afectats, diguéssim més com sota la fira ramadera, el mercat, entenem que això és lògic, que si és un cap de setmana vindrà més gent, doncs hi ha un acord de que és més interessant fer el cap de setmana. Nosaltres no ho veiem malament, però sí que ens sembla que és un fet suficientment important per a la ciutat, doncs, per tractar una miqueta, fer una mica més especial. Sí que sobre la ubicació, nosaltres s'havia fet durant anys el passeig de Sant Roc, i sí que ens sembla que és un lloc de la ciutat també maco, i és veritat que a vegades doncs, també són espais de la ciutat a potenciar. Hi ha un pàrquing al costat suficientment gros i potser seria interessant també de plantejar-nos. Nosaltres, tot i que estem a favor, ens abstindrem. Molt bé, senyor Vereda. Molt bé, gràcies, senyor alcalde. Una mica per contestar. De fet, el model, comentava el senyor Riera, el model era passeig de Barcelona, Fons de Sant Roc i Pavelló Firal. Aquest va ser el model que hi va haver fins al 2010, i el que nosaltres, quan vam entrar aquí de govern, vam implementar és el centre de la ciutat. No s'ha combinat mai aquest doble model que comentava vostè. És a dir, el que nosaltres, quan vam entrar aquí de govern, vam plantejar el canvi de traslladar del Pavelló Firal al centre de la ciutat. El tema de l'espai nosaltres no el tenim decidit, i de fet no, la proposta d'avui no parla de l'espai. Estem mirant si és possible que es pugui fer en aquest punt, en el Firal Petit. Hem consultat agricultura, estem mirant el tema de les condicions higièniques, evidentment s'ha consultat pel tema del benestar animal, i veiem molts avantatges, sobretot perquè, parlant de la ubicació, l'experiència d'organització d'esdeveniments, que els hi diran tots els tècnics, és que espais repartits a la ciutat no funcionen comercialment. I per tant, si volem donar una vessant comercial a la Fira Ramadera i posem ara els animals a Sant Roc, doncs els productors es queixaran. I això ja ens ha passat amb molts altres esdeveniments que organitzes i poses grups d'esdeveniments, grups de productors o de firaires en altres punts, i no funciona. Requereix les fires o els espais en les ciutats requereixen d'uns fluxos de circulació que fa que, segons on te'ls poses, no acaba funcionant. Per tant, ens sembla que no seria una bona solució, i que per tant, per ser un primer any, també ens interessa que funcioni, que els que venen els hi agradi, doncs els hi puguin repetir, i per tant donar-hi el màxim de força possible. Ja entenc, senyor Guillem, i també no es pensi que no em costa prendre aquesta decisió, però al final mantindrem la decisió, però sap què passarà? Que és que ens quedarem sols, És que ens quedarem sols, perquè cada vegada costa més que vingui la gent. Llavors, bueno, ens podem mantenir en Sant Lluc, però la decadència d'un sector gran que acaba de tenir més dificultats, o li canviem i li donem la volta, o és que ens quedarem sense animals. Llavors, bueno, sí, podem anar fent l'esforç d'anar mantinguent que vinguin uns quants animals al matí i pagant a la gent perquè vingui, pagant-los el transport. Bueno, nosaltres ens sembla que hem de prendre decisions valentes, i si el sector ho demana, i no és una decisió, i el detonant no ser la instància. Això és una qüestió que ja des de l'any passat, que els dibuixants van canviar de dia, ja el mateix, l'endemà mateix els ramaders ho van estar parlant, se n'han parlat entre ells, s'ha fet una mica d'enquesta entre ells, n'han parlat. Per tant, és una cosa que ja es ve madurant de fa temps, i no és només ara. I el que deia el senyor Quintana, home, formalisme, el ple ens sembla que és l'espai més formal que té aquest ajuntament, per tant ho portem al ple, i sí que n'hem parlat abans. Jo vaig tenir, vam fer una reunió de coordinació específicament per això amb vostès, i jo també en tenia, i potser per això el de la roda de premsa, que tant Esquerra com la CUP no ens van manifestar que estiguessin en contra, sí que ho va dir el senyor Guix. Per tant, ens va semblar que era una cosa que, almenys a la reunió, i en tot cas ens vam emplaçar que vostè, si hi havia algun tema, ens ho diguessin. No m'han comentat res, ens van dir que al principi els hi semblava bé, i per això, però en tot cas ens anotem aquesta qüestió per mirar-la de cara a les properes decisions. Jo els demanaria un vot de confiança, que intentem veure si això pot funcionar millor, si el sector hi aposta, doncs que tots plegats hi apostem, i,
i bé, i a veure si funciona i som capaços de donar-hi una empenta en aquesta fira. Molt bé, volen alguna nova intervenció, senyor Guix? Sí, en tot cas, a part que votem en contra perquè no estem d'acord, un amic contestant al senyor Stanis, jo penso que és la ubicació que està proposant del filal petit és molt equivocada, eh? I a més, com vam fer la comissió de construcció del filal, vam dir que els camions pesats només podien passar per la part de dreta del filal pujant per davant de Can Palaio perquè allà el paviment era més fort. Si posem els tractors, els camions grossos i tractors fins al filal petit, serà, a part que els animals no tindran benestar animal perquè no hi ha sombres, que ja ens va passar quan vam portar la fira aquí dalt, això va ser també una decisió de l'equip de govern seu, que en tot cas el van portar del passeig de Sant Roc, que és un lloc que hi ha sombres, que els camions poden descarregar amb tranquil·litat, que no hi ha problema de benestar animal, etc. Es va portar aquí dalt, que els tocava el sol, que bueno, per descarregar els camions és un problema, perquè a més hi ha a l'hora d'entrada de l'escola del Cor de Marí, doncs hi havia molts problemes també de circulació, etc etc. Per tant, jo penso que s'hauria d'estudiar molt bé la ubicació i jo penso que retornar a la ubicació a Sant Roc, al passeig de Sant Roc, és ideal, perquè és un lloc que funciona molt bé, perquè està ordenat, i els animals al mig del passeig, i les persones que van per el que és el carrer, poden passar també pel sol del riu, es veuen molt bé els animals, no hi ha cap perill, etc. I els animals estan bé, i no hi hauria cap problema. Per tant, jo penso que això també s'hauria de replantejar. Molt bé, en tot cas avui el que vota, sí. Sí, però només, perquè una fira, com que sento que és important, només prefiro dir que a nosaltres ens sembla bé que la fira es continuï fent i que es passi el cap de setmana i que si una fira, bueno, tenim que la festa major, que sigui reeixida i nosaltres tots els canvis els veiem bé, eh? Sí que, bueno, el tema de l'ubicació sí que mirem-ho entre tots i sí que és per acabar, perquè entenguem que tenim que tenim, com diguéssim, permís al rei Jaume II, també deia en el seu banc que programació que la fira s'havia de fer, es feia el primer any per Sant Lluc, llavors es podia fer el dia de Sant Lluc o els 15 dies següents, o sigui que no, diguéssim que això entra dintre del que està permès, o sigui tenim 15 dies per això. I a més el rei Jaume II va donar permís per fer dues fires, la de Sant Lluc i una per la primavera, que aquesta ja fa molts i molts anys que s'ha perdut, però efectivament va ser un moment important en Olot, va passar a ser ciutat a partir d'aquest moment.